Soc l'Òscar García Panyella i sóc el director acadèmic d'ENTI, que és l'Escola de Noves Tecnologies Interactives de la Universitat de Barcelona. A l'ENTI el que fem són els graus universitaris oficials i també cicles formatius de grau superior en l'àmbit del videojoc. No només la part, diguéssim, de programació, sinó també la vessant artística, inclús la narrativa, la psicològica, que és el disseny de joc, i la música. Per la creació d'un videojoc, els perfils fonamentals són el perfil programador, informàtic, el perfil artístic, 2D, 3D, el perfil musical, també necessitem un perfil usabilitat, disseny centrat en usuari, necessitem el perfil narrador, diguéssim, escriptor, escriptora de les històries, i també necessitem el que serien els designers, tant sigui de nivells, és a dir, de pantalles i de mons, com de l'experiència, és a dir, els elements de joc. Les competències que necessiten aquests perfils, clar, en pot haver, diguéssim, de hard i de soft. Les toves tenen a veure, doncs, amb la teva capacitat de treball, d'anàlisi, de síntesi, visió global, estratègica, treball amb equip, comunicació interna, i les hard tenen a veure, doncs, amb aquesta capacitat tècnica. Has de fer anar llenguatges de programació, tant de baix com del nivell. Per tant, llenguatges com el C++, com el C#, Python, JavaScript, i després motors, que els més famosos són el Unity i l'Unreal. I després, amb la part més artística, hi ha tot un set de programes, art en 2D, models, personatges, escenaris en 3D i per fer músiques. El sector del videojoc a nivell de noves tendències està creixent molt a nivell de mòbil, i és pràcticament la meitat del mercat. També s'estan treballant cada vegada més les tecnologies immersives, realitat virtual, realitat augmentada, i tot això està molt connectat també amb els serious games, els jocs aplicats. El sector de videojocs són 140 empreses a Catalunya que estan facturant més de 500 milions l'any amb més de 5.000 treballadors i treballadores. I hi ha una gran oportunitat de negoci i hi ha una gran carència de professionals. Falta molta gent perquè són moltes empreses i molt volum de negoci. Per tant, val molt la pena ficar-se en aquest món del videojoc.